Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí, a més aquestes hores un poc intempestives que molta gent està dinant, i gràcies per acompanyar-nos, Arnau, diputat al Congrés dels Diputats de l'Estat espanyol, així com del PSC i molt activista, com molts sabem, del col·lectiu LGTBI. Gràcies per estar aquí a Inca. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, crec que aquest diàleg, si no m'equivoc, és per un poc també justament el que acabo de dir, posar en valor les polítiques LGTBI que estem fent tant a nivell autonòmic com a nivell estatal. Què penses que s'està fent a Balears? Què crec que s'està fent a Balears? Doncs tenint en compte que aquí tenim un govern progressista del qual ens sentim orgullosos, no només a Balears, sinó molt més enllà, també a Barcelona i a Catalunya, no tinc cap dubte que el que s'està fent és combatre aquesta onada d'odi que, per desgràcia, els grups de l'extrema dreta i els seus còmplices de la dreta estan permetent que s'escampi per Balears i per tot Espanya. I jo crec que en aquest sentit treballem en la línia a Balears i també al Congrés dels Diputats, combatre aquest odi i fer lleis per combatre'l. Sí, exactament. Aquí a Balears una de les qüestions, així com... Tomes falses. Tomes falses. Seguim? Sí? No, segueix. Bueno, aquí a Balears, com molts d'aquí ja en saben, el que tenim és s'han reconegut drets per als gais, transexuals, bisexuals, lesbianes, perquè s'ha de reconèixer tota la xacra que és la discriminació que en sofrim. Moltes vegades l'hem soferta i considerem que a l'Estat també s'estan impulsant aquestes mesures. Ara mateix està entrant en tràmit diverses lleis justament per defensar aquest tipus de drets que no s'haurien de debatre, però que finalment crec que s'han de debatre i som els socialistes els que s'han de posar en valor. Quina és la tasca que creus que podríeu fer un poc més, aquesta passa més que s'ha de fer al Congrés dels Diputats per als drets de tots? El primer que s'ha de fer, és evident que s'ha de legislar i ara aniré, però el primer que s'ha de fer per combatre com dèiem, aquesta onada creixent de LGTBI-fòbia és aquest activisme que fem des de tots els racons, és visualitzar i denunciar. Jo no tinc per què anar pel carrer o entrar en un bar i tenir por de donar-li la mà o un petó a la meva parella. Cap nano, cap nana ha de créixer pensant que potser mai podrà sortir de l'armari i haurà de viure tota la seva vida una punyetera mentida. Jo crec que combatre aquest odi comença per visualitzar-lo i per denunciar-lo. I com això no és suficient, com bé deies, aquí a les Balears i al conjunt d'Espanya toca legislar, toca fer lleis. En aquest sentit tenim al Congrés dels Diputats 3 missions molt importants en els propers mesos. La primera, la coneguda com a Llei Cerolo, que el president Pedro Sánchez, davant la creixent onada d'atacs LGTBI-fòbics, ens va demanar als diputats i a les diputades celeritat perquè en aquest mateix període de sessions puguem tenir la Llei Cerolo de no discriminació aprovada al Congrés. En segon lloc, la llei LGTBI trans, que hem estat durant molt temps negociant, treballant, perfilant i que ara entrarà també al Congrés dels Diputats, primer. I també tenim, jo crec que això serà important, una nova subcomissió parlamentària. Rarament es fan noves comissions parlamentàries, a no ser que siguin casos d'investigació de la corrupció del PP. Tindrem una nova... Que en tenim un munt. Que en tenim un munt. I també ho coneixeu bé, això. Sí. Una nova subcomissió parlamentària que es dedicarà a escoltar especialistes per estudiar a fons aquest origen de la LGTBI-fòbia i proposar solucions concretes, més enllà del que ja està en marxa, per poder combatir-la. Jo crec que el canvi que estem fent ha d'anar més enllà que el col·lectiu LGTBI denunciem aquesta discriminació que ens sentim. Et contaré ara mateix justament una anècdota que no és bona, però és una anècdota, ha quedat en això. Quan va passar tot lo de Samuel, que recordem amb molta pena, jo estava fent un viatge amb el meu home i el meu fill. I li vaig agafar la mà al meu home i li vaig donar un petó. I el meu fill, amb 14 anys, li vaig dir, no li dones el petó, que pot ser et matin. Aquesta és la por que està ficant ara mateix l'ultradreta en la vida de tots. Llavors, és molt important que impulsem, a Balears ho estem fent per sort, però s'ha de continuar en què l'educació per tots, l'activisme, el reconeixement d'aquests drets ha de ser per tots, no només per aquesta part que som el col·lectiu LGTBI, sinó tothom ha de combatre'l, com el feminisme, com els drets, com la seguretat social es va aconseguir en qualsevol moment. Què en penses d'això?
Bueno, crec que és evident, no? Per exemple, comparaves amb el feminisme, no? És evident que la lluita feminista, malauradament encara imprescindible a dia d'avui, la lideren les nostres companyes, però és imprescindible la complicitat i el compromís, sobretot, dels companys, no? Dels nois, dels homes. En aquest cas és igual, és evident que aquesta lluita LGTBI la lideren persones del món LGTBI, però la complicitat i el compromís de tothom és imprescindible. I és intolerable doncs, que a Espanya, país europeu, democràtic, segle XXI, el teu fill o qualsevol nano o nana de 14 anys hagi de passar por per si el seu pare es dona un petó amb la seva parella o si la mare es dona un petó amb la seva parella dona. Això no es pot permetre. Aleshores, jo crec que és imprescindible portar aquest activisme a tot arreu i transformar-lo en lleis, en normes, perquè és l'única manera al final de combatre. I parlaves de l'educació. En molts àmbits de la vida tenir referents i prendre mesures és imprescindible. Tenim l'exemple del company Víctor, Víctor Gutiérrez, un referent al món de l'esport, també un món complicat per sortir de l'armari, però és evident que si hem d'apostar per alguna manera molt forta és per l'educació. El món educatiu i, a més, des de ben petits, transmetre aquest missatge de respecte a la diversitat i una mica combatre el fet aquest. Per què s'estan produint aquest augment d'agressions LGTBI fòbiques? Hi ha més homòfobs que mai? Hi ha més transfobs que mai? No ho sé, poder no. Igual són una mica més valents perquè veuen que aquells sentiments lletjos que ells vivien en la intimitat ara es veuen legitimats per polítics i periodistes també del món d'aquests mitjans d'extrema dreta que legitimen el seu discurs, que el seu odi es veu legitimat. Aleshores no tenen cap problema en veure una persona homosexual i cridar-li maricón o matar-lo a patades i a cops de puny, com va passar amb el Samuel a la Corunya. Això va ser horrible. A més, justament parlàvem de visibilitat. La visibilitat és positiva per als col·lectius que sofreixen discriminació, però també pot ser negativa. Que en tinguem representació a les institucions d'aquest tipus d'idees està empoderant justament aquestes persones. Jo penso com tu, probablement no hi ha més homòfobs que mai. La qüestió està en que ara es veuen representats en les institucions. I és important que siguem capaços de visibilitzar més i de conscienciar a la gent que són drets i que els drets són de tots. És més, són els governs progressistes els que han aprovat que puguem adoptar, que ens puguem casar, que es pugui avortar, la llei ara mateix també de l'eutanàsia. Al final són drets per a tots. I és més, quan són aprovades, ens trobem moltes vegades que aquells partits que van fer un recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta llei justament se n'aprofiten dels drets assolits. Llavors, crec que hem de posar en valor, tant quan estem als càrrecs públics o com fa Víctor, perquè jo sincerament ja el seguia per xarxes fa molt de temps, perquè t'impressiona que una persona del món de l'esport tingui el valor de fer el que va fer, que és sortir fora i dir jo soc homosexual, soc un deportista d'èlit i s'ha de denunciar totes les agressions. Crec que és una qüestió que és també la nostra obligació. Ara mateix, l'altaveu públic que tenim l'hem d'aprofitar per aconseguir lleis, per conscienciar, però també per visibilitzar. Si no visibilitzem nosaltres, serà molt complicat que aconseguim que això tiri endavant. Aquest conscienciar i visibilitzar, si em permets, a vegades sempre fem la reflexió, ara el govern d'Espanya, també el de les Balears, per suposat, en moments tan complicats de crisi postpandèmia, doncs crec que està fent un gran esforç perquè aquesta idea principal, aquest compromís principal de no deixar ningú enrere no sigui un lema, sinó que sigui una realitat en tots els àmbits de la vida, també en aquest. I a vegades fem la reflexió, tot allò que nosaltres creiem que estem fent bé, perquè ho estem fent bé, realment tothom se n'adona? Realment li arriba a tothom? I segurament la resposta és que no. En aquest àmbit concret, jo em va tocar fer una intervenció, que tant de bo no l'hagués hagut de fer, just després de l'assassinat a patades del Samuel. I em va tocar al Congrés dels Diputats defensar una PNL per combatre aquesta LGTBI-fòbia. Jo abans, quan preparava la intervenció, pensava com puc fer jo que allò que digui allà, que aquesta pedagogia, que aquesta denúncia, que aquesta visualització, arribi a algú més que les nostres companyes i companys de partit i de les joventuts. I això una mica és la reflexió que hauríem de fer sempre en tots els àmbits de la política, segurament. En aquest cas, per exemple, em van escriure dues, amb això jo crec que el que he fet en política és el que més m'ha tocat la fibra. Després d'aquella intervenció em van escriure dues amigues del Samuel. Una d'elles havia visualitzat la tràgica nit i tenen un grup de WhatsApp i una d'elles va passar el vídeo d'aquesta intervenció al Congrés combatent aquesta LGTBI-fòbia davant de Vox i sense massa manies.
A mi això jo crec que és de les coses més maques que m'ha passat. Jo crec que una mica és això, no? Quan fem pedagogia, quan volem denunciar, quan volem visualitzar i volem arribar més enllà de les nostres parròquies, doncs segurament és això el que bonament o humilment hem d'intentar fer. Crec que el problema, si ho podem dir d'una manera, és que moltes vegades, avui justament a la jornada d'aquest matí, s'ha parlat, i ho ha dit la companya Pilar Costa, no hem de tenir por. Ells no tenen por. Han deixat clar que ells no tenen por a dir les barbaritats que diuen. Justament, al Parlament de les Illes Balears, en Joan, que està aquí present, moltes vegades en xerram al Parlament de les barbaritats que és capaç de dir una dona de Vox sobre el col·lectiu feminista, sobre les accions LGTBI, sobre els drets per a tots, i ja està bé, se'ls ha de dir. Ella és diputada, jo sóc diputat, perquè hi ha hagut persones que s'han deixat la vida, justament, per a que puguem ser-ho, per a que els drets siguin de tots. Recordem que ara mateix, que no se'ns oblidi, les dones no podien votar. És que sembla que els drets assolits ja queden marcats. Un moment, crec que ho hem de dir. Podem anar enrere, no ho hem de donar per fet, que els drets assolits estaran sempre allà. No, exactament, i hi ha drets que volen llevar. Pensa que en el matrimoni, a Madrid tenen el problema. El company Santi Rivera ho diu, que volen endarrerir una llei del col·lectiu de protecció dels drets dels LGTBI. Llavors, hem de tenir en compte que l'ultradreta, a més, està donant-li ales al PP més ranci que ja existeix. La dreta, que podria ser més centre, està escorant-se més cap a l'ultradreta. I crec que és molt important que visibilitzem, que eduquem, perquè ha d'haver-hi pluralitat? Sí, ha d'haver-hi pluralitat, però aquesta pluralitat sempre amb respecte de tots els col·lectius. Crec que és molt bona la feina que em feu al Congrés, jo sí que et segueixo a les xarxes, és important també que ho feim, que compartim a les xarxes aquestes intervencions, aquestes reflexions perquè arribin a tothom, perquè si no arribin a tothom és com si no haguessin fet res. Al final, ells no tenen por de visibilitzar tot el que fan, no tenen cap por, ho diuen sense cap mena de dubte, i crec que nosaltres hem de fer el mateix, tant els drets dels LGTBI com els drets de les dones, com a totes les coses que estem fent perquè les estem fent. I hem d'arribar a la resta de la gent perquè vegin el que estem fent, no? Exacte. Mira, jo crec que aquí tenim el diputat company Pere Joan, que també ho viu allà al Congrés. Una de les coses més bèsties que pots veure és veure una diputada, dona, de Vox, minimitzar els casos de terrorisme masclista. Totalment. Jo crec que és una de les coses més bèsties que... O parlar de memòria histèrica, com se va dir l'altre dia. Exacte. A més, ridiculitzant algo que per molta gent, que per qualsevol demòcrata hauria de ser molt rellevant. Bueno, hem de combatre aquesta gent i que apuntaves molt bé. Crec que un dels principals èxits de la ultradreta no és treure no sé quants diputats a no sé quants parlaments, sinó el fet d'haver aconseguit moure el discurs de la presumpta centredreta alternativa de govern cap a posicions bastant dures, i que no tinguin cap mena de problema en vendre els nostres drets, en vendre els drets de les persones LGTBI, també no sé si les lleis feministes. Jo crec que és esborrar-los directament. El que volen ja no és vendre, és esborrar. Ja vendran altres coses, però ells volen esborrar. L'Ayuso no tindrà cap problema en aprovar uns pressupostos a canvi d'un tros de llei LGTBI o de llei contra la violència masclista. I això també és un problema i és un perill. És un perill i és més, aquí a Balears, per sort, tenim a Francina Armengol, no tenim a Ayuso, però sí que és cert que hem de continuar treballant perquè no arribi un Ayuso, perquè pot ser la dreta que tenim a Balears vol parèixer-se a la dreta que teniu a Madrid, tant al Congrés com té en la Comunitat de Madrid. Jo crec que, Arnau, per anar acabant, quines conclusions podríem treure per poder transmetre a tothom de quines són les passes que hem de donar d'ara endavant? Jo crec que, com a resum una mica del que estàvem dient i d'allò que hem de fer, és, escolta, ara més que mai no hem de tenir cap por, hem de trobar gent a tots els àmbits de la vida quotidiana que visualitzi que davant aquest augment de l'LGTBI-fòbia aquí estem molts i moltes del Partit Socialista, no només, però també del Partit Socialista, i que no deixarem sol a ningú, a cap persona LGTBI, perquè tenim el mateix dret que qualsevol altre a viure una vida plenament justa, alegre i feliç. És trist haver de dir això gairebé 2022, però ho hem de fer. I que per sort aquí estem els socialistes per denunciar, per visualitzar i per legislar, per acabar amb aquesta xacra, digui el que digui la ultradreta. No només això, també per educar i acompanyar a totes les persones que necessitin entendre la realitat que pot ser. Hem d'entendre també que hi ha realitats, jo m'he trobat persones majors, per exemple, que els ha costat entendre el que és un matrimoni entre dos homes, però
se pot explicar i és una qüestió que hem de fer entre tots. Bé, Arnau, gràcies per estar aquí, de A veritat, vosaltres. per venir des de Madrid, perquè sabem el complicat que és. I bé, gràcies a tots per estar en aquestes hores i continuarem en les següents taules. Gràcies. Moltes gràcies.